Divendres es va celebrar al Parc dels Ocells la primera nit del Liceu a la Fresca a Vallirana amb la retransmissió en directe de la Bohème de Puccini, una vetllada operística que es va fer simultàniament a 121 localitats de Catalunya i Menorca amb l'objectiu de fer arribar l'òpera a tothom. A veure, a Vallirana s'agafa aquesta iniciativa, primer perquè estem potenciant des de la regió de cultura l'accés cada vegada més a la cultura tant musical com artística. No? En aquest cas nosaltres es van enterar de que feien Liceu a la Fresca a tots els pobles i vam veure una oportunitat d'arribar al poble i arribar a la gent. No? Un centenar de valliranencs i valliraneques van gaudir d'una nit a la fresca diferent on la música i la bona companyia va ser el més destacat. M'encanta, m'agrada molt, perquè així sortim una mica i tenim una mica d'ambient social. Més que res perquè ho fan per la tele i ho podem veure a casa, però no és el mateix. Moltes gràcies. Moltíssim, molt. I molt a gust que estem, Oh, acabes de fer feina i penses quina sort tenim que estem aquí. Molt, m'agrada molt, moltíssim. Està molt bé apropar l'òpera d'aquesta manera. Molt bé. Molt maco, molt bé. Estupendo, ho podríem fer més sovint. Altres coses, alguna pel·lícula o alguna cosa, però això està molt bé. Ja teníem ganes de venir-ho a veure i sí, està molt bé. Ara veurem a veure, doncs, que segur que ens agradarà molt. Està previst que el Liceu a la Fresca es repeteixi en els propers anys. Quando non è so ti